Bona nit, benvinguts un dijous més als uns i als altres. El dèficit fiscal, l'estatut sense complir, certa incomprensió sobre la cultura i llengua catalanes a Espanya fan que es reobri el debat al voltant de la independència de Catalunya. Justament el factor econòmic és un dels que està agafant més pes, més enllà del conflicte identitari. Però, està preparada Catalunya per viatjar sola? Aniria millor si fos independent? Recordem, com sempre, que podeu formar part dels uns i els altres a través de l'SMS. Podeu respondre sí o no a la nostra pregunta i afegir els vostres comentaris escrivint la paraula clau debat, deixant un espai i tot seguit el vostre missatge i enviar-ho tot al 7789. També podeu enviar-nos un correu electrònic als uns i als altres @barcelonatv.cat, entrar al nostre blog i respondre a l'enquesta de la setmana i deixar comentaris també, o seguir-nos a través del Facebook i del Twitter. Ara sí, presentem les 6 persones que ens acompanyen aquesta nit. A la meva dreta creuen que sí, que Catalunya aniria millor si fos independent. Jacint Ros, catedràtic emèrit d'Economia de la UB i, a més, escriptor i autor del llibre Més val sols, la viabilitat econòmica de la independència de Catalunya. Al seu costat, Alfons López Tena, president del Cercle d'Estudis Sobiranistes i també autor del llibre Catalunya sota Espanya, l'opressió nacional en democràcia. I, per últim, Alfons Duran-Pich, empresari, llicenciat en Psicologia per la Universitat de Barcelona, en Sociologia per Deusto i diplomat en Administració d'Empreses a Stanford. A la meva esquerra han respost que no a la pregunta d'avui Miquel Porta Perales, crític literari i escriptor, Maria Teresa Jiménez Barbat, presidenta de l'Associació Ciutadans de Catalunya, i Albert Aixalà, president de la Fundació Rafael Campalans. Comencem, doncs, aquest debat amb la que és la pregunta d'aquesta nit. Aniria millor Catalunya si fos independent? Senyor Ros, bona nit. Bona nit, tingui. Jo em centro molt en el llibre que acabo de presentar, que explora la viabilitat econòmica de la independència de Catalunya, que trobo més planera que altres viabilitats sociològiques o político-institucionals. Crec que en un temps d'adaptació i com a estat de la Unió Europea ens en sortiríem i sortiríem guanyant. Em baso en 4 potes argumentals. Tenim una estructura econòmica que Déu-n'hi-do, molt oberta, hem passat moltes proves d'obertura i d'internacionalització, amb una dimensió que altres països europeus se'ns assemblen. Segon, a l'estructura dels nostres mercats, i aquí hi ha un punt important, el mercat interior espanyol en termes nets, és a dir, el que hi exportem respecte al que n'hi comprem, cada vegada és més petit el seu pes a dins del nostre producte, perquè s'ha produït una substitució pel mercat estranger. Tercer, el llast del dèficit fiscal de Catalunya, que per les darreres estimacions el dèficit fiscal amb l'estat espanyol arriben a suposar el 10% del nostre producte. I, quarta pota, una dependència massa submisa a la política econòmica espanyola que a molts trams ens ha estat perjudicial. Per totes aquestes raons arribo a la conclusió que he anunciat. Doncs no en són poques, de conclusions. Senyor Porta Perales, bona nit. Molt bona nit. A veure, jo la veritat és que la qüestió aquesta de si Catalunya aniria millor amb la independència no me l'havia plantejat fins aquesta setmana que hem tingut l'amabilitat de convidar-me a aquest programa. Per què? Perquè jo no contemplo la possibilitat de la hipòtesi de la independència. Per tant, com que ja sap que el ser humà només pot respondre a aquelles qüestions que es planteja, doncs jo la veritat és que no me l'havia plantejat mai. En tot cas, jo crec que Catalunya no ho sé. Jo sempre he pensat que Catalunya pròpiament no existeix, que no deixa de ser una abstracció com Espanya, Finlàndia o Kènia, que allò que existeixen són els catalans. Però jo crec que hi hauria catalans que anirien bé, que anirien millor, catalans que anirien igual, catalans que anirien pitjor, però jo crec que fonamentalment continuaríem tenint els mateixos, els catalans, els mateixos o semblants problemes que tenim ara. I amb això el que vull dir és que la independència, crec jo, no seria cap solució màgica, com alguns crec que pensen, per resoldre els problemes. No entro en detalls econòmics o d'altra mena, però suposo que després hi ha temps, però el que vull dir és que això, que
que jo penso que amb això de la independència s'està conreant el mite i que no és la solució pels problemes que continuen igual. I a més, clar, això de la independència en un món transnacional que supera fronteres, quan la sobirania, perquè independència vol dir sobirania, quan la sobirania es dilueix cap a dalt, vers Estrasburg, vers Brussel·les, cap a baix, cap al municipi, jo crec que això de la independència és un anacronisme, és una cosa de l'últim terç del segle XIX, quan l'anomenat principi de les nacionalitats, i que a cada nació li correspon un estat i que l'única manera d'arribar a la sobirania és la independència. Jo crec que per bé i per mal, jo crec que per bé vivim en un món d'interdependents i tots som sortosament interdependents. El senyor López Tena pot fer també la seva primera intervenció. Bona nit. Sí, jo crec que sí. En qualsevol cas, qui ho ha de decidir això són els propis ciutadans de Catalunya en una elecció democràtica, en un referèndum, en qualsevol decisió política. Però jo crec que sí, entre altres coses, perquè li faig cas als espanyols, que tenen un estat propi i no es plantegen que estaria millor sense estat propi, o als francesos, o als italians, o en realitat als 150 estats que s'han fet en el món, no en el segle XIX, com deia el senyor Porta Perales, sinó en els últims 60 anys. Contem que 12 dels membres de la Unió Europea, dels 27, a principis del segle XX no eren independents. No era independent Noruega, no era Irlanda, no era Islàndia, no era Finlàndia, no era Polònia, no era Hongria, etc. És a dir, la línia en la que va el món és la d'estats independents, que és la millor manera de protegir els propis interessos i és l'àmbit natural de la democràcia, en la qual els ciutadans poden decidir si donen suport al govern o el fan caure. Els catalans ara no poden fer caure al govern espanyol ni nomenar el govern espanyol, i és quan poden prendre les pròpies decisions. Quin avantatge n'hi hauria immediatament? La primera és la de deixar de ser robats, la de deixar d'aportar a Espanya 20.000 milions d'euros cada any que van i no tornen. Per exemple, els nostres pensionistes, nosaltres paguem les quotes socials que es paguen a Catalunya, paguem 3.600 milions l'any 2007, més del que han rebut els nostres pensionistes, jubilats, mestresses de casa, vídues, etc. Quan a Espanya, fora de Catalunya, no només han aportat a la Seguretat Social per sobre de la despesa 572 milions. Ara en aquests moments aportem prop del 2% del PIB català per pagar la Seguretat Social dels espanyols, dels de fora de Catalunya. Tindríem la connexió ferroviària i de comunicacions amb Europa, cosa que en els últims 30 anys o en els últims 150 no se n'ha fet, i tindríem allò que més de 200 pobles del món entenen, que és un estat propi. És la millor manera de protegir els propis interessos, i si això és bo per als espanyols, també és bo per nosaltres. Senyora Jiménez Barbat, bona nit. Bona nit. Fa una cara una mica com que no està d'acord. Home, no estic massa d'acord perquè penso que, a veure, la gent som més que aquestes mesquineses, diguéssim, de la qüestió econòmica. A veure, jo, igual que el Miquel, penso que hi ha altres coses, que Catalunya és una abstracció, però jo crec que pels catalans no ens podria anar mai bé això, i explicaré per què. Jo crec que l'independentisme és un programa de mesquinesa. A veure, m'explico. A l'independentisme, la idea és que trobem justificacions i motius per separar a persones que, senyors, estem parlant de persones que són germans. Estem parlant de separar-nos amb els nostres parents, dels nostres amics. I tot això, jo crec, estic convençuda que és al servei d'uns partits polítics, d'unes èlites o pseudoèlites, com li vulguis dir, que han trobat aquí el seu nitxo de poder, el lloc on madrar, per dir-ho d'alguna manera. Jo em pregunto com podem, aquí a la televisió catalana, tenir un debat que es presenta així, no? En un lloc com a Catalunya, on el 75% dels catalans tenen com a mínim un avi de la resta d'Espanya, on no tenim problemes com tenen altres llocs de religió o d'ètnia, al contrari, tenim uns gustos semblants. El consum és molt semblant a tot arreu, Hipercor, Zara, vull dir, aquí potser li donem més a l'Espatec i a altres llocs al Pote Gallego, però més o menys és semblant, vull dir, les aficions, tot això. Bé, jo espero que amb els contertulis expliquin una miqueta això, però d'entrada jo trobo que del no-res m'admira que siguin capaços de trobar suficients motius com per dir seriament engegar una proposta que en si mateixa és gravíssima, és trasbalsadora i sobretot és una cosa tremendament trista, vull dir,